Doble triomf català en la Supercopa d'Europa de waterpolo que va tenir lloc a la piscina Sant Jordi. Les primeres a entrar en joc van ser les noies del Club Natació Sabadell, que continuen en ple idili amb la llegenda. Es van proclamar campiones de la Supercopa d'Europa al batre l'Olympiakos grec per 9-8, el que significa un ple absolut de títols en aquest 2014, amb la Lliga, Copa i Supercopa d'Espanya i Champions i Supercopa a nivell continental, el mateix que va succeir el 2013, i un pas més en la seva llarguíssima ratxa d'imbatibilitat, que es perllonga per 2 anys i 8 mesos ja. Les gregues van exhibir molt talent a la piscina barcelonina i d'inici van agafar la capdavantera al marcador i van aconseguir arribar amb empat a 4 gols al descans, gràcies a una molt bona defensa sobre les jugadores catalanes. A partir del pas pel vestidor, les catalanes van agafar el ritme del partit i van començar a liderar el marcador amb gols d'Ani Espar, Mati Ortiz i Judit Forca, però sense aconseguir marxar en un electrònic que, a falta de 28 segons, reflectia un 9-8 a favor del Sabadell, que veia com l'última possessió correspondia a les gregues. Però Bianconi va perdre la pilota i la segona Supercopa d'Europa va anar a parar a mans de les sabadellenques. Un partit molt complicat, no? Crec que l'Olympiacos ha fet un molt bon partit, ens ha costat moltíssim acabar guanyant aquest partit, però molt contentes, revalidem títol de supercampiones d'Europa aquí a casa, o sigui, jo crec que és perfecte poder viure això aquí. Les claus del partit, bueno, jo crec que des del primer moment hem sortit molt sèries sabent a què havíem de jugar, sabíem, com et dic, que era un partit molt complicat i que fins al final anava a ser ajustat. El Nani ens ho ha dit, diu, penseu que tant si va bé com si va malament a l'inici, o sigui, serà un partit molt llarg. Així que hem sortit super sèrie sabent perfectament com havíem de jugar a l'Olympiacos. La final masculina enfrontava l'Atlètic Barceloneta i l'Spartak de Volgograd rus. Els mariners van clausurar la festa de la Supercopa d'Europa que havia començat el Sabadell femení, proclamant-se campió per primera vegada en la seva història gràcies a un inapel·lable triomf per 12-7 contra l'Spartak de Volgograd. Grans i pesats, els russos no tenien mobilitat i això davant un equip de bons nedadors com el Barceloneta es convertia en una sentència anunciada. Els contraatacs llançats pel porter Dani López Pinedo, molt segur sempre, cap a Albert Espanyol o Felipe Perrone, van obrir el camí cap a un triomf barceloní on va sobresortir Gonzalo Echenique, autor de 6 gols que van permetre al Barceloneta aconseguir per primera vegada en la seva història el triomf en la Supercopa d'Europa. El partit l'hem portat una mica el que volíem nosaltres, que era una miqueta més físic, però de nedar, no tan físic, de força, que és el que ells són molt més forts que nosaltres. L'hem portat on volíem i per això ens hem emportat bastant millor del que pensàvem en el partit. Hem aconseguit portar el partit al nostre ritme i jo crec que és la clau més important, a part de que l'equip ha estat enxufat, era un partit amb molta pressió perquè teníem tota la gent amb nosaltres, però és una pressió positiva, és el que diem sempre. També la Final Six era a casa, també teníem plena la piscina i per nosaltres altres és un estímul més. Èxit absolut del waterpolo català, que va demostrar que es troba en un dels seus millors moments.